Doncs avui començarem parlant de cinema perquè aquest dissabte tenim el privilegi de poder gaudir aquí a TAC12 a la televisió pública del Camp de Tarragona de l'Espill, una obra cinematogràfica del director Mario Pons, amb el qual volem parlar detingudament sobre aquesta peça, que podem dir que és un documental que té components de comèdia, una mica de drama, però que al final el tema central podríem dir que és l'exili i aquests nacionalismes que a vegades queden una mica desdibuixats, no? Sí, l'Espill. Bona tarda. Gràcies, Joan, per convidar-me a aquest programa. L'Espill és una comèdia romàntica basada en el drama de l'exili, com bé has dit, que parla de la figura d'Hilari, Hilaire, un mig francès, mig català, que té una història molt peculiar lligada a la Nouvelle Vague. Va ser actor occidental del Jan Eustache, un cineasta molt famós de la post-Nouvelle Vague, amb premis a Cannes. I l'home fa un viatge no només de retorn al poble del seu avi, exiliat i àvia, exiliats del 39, al Delta de l'Ebre, sinó que també fa un viatge de retorn als sentiments més purs de la innocència, d'aquests primers amors d'adolescència, dels quals parlava Eustache a Més petits amagous, que és la pel·lícula on ell, junt amb Martin Loew, forma part del repartiment d'actors. El que em sembla interessant d'aquest documental, de l'Espill, és una mica el procés creatiu. No ha estat molt normal, perquè podem dir que és un documental que ha estat viu durant pràcticament 2 anys. Com ha funcionat això? Que és normal avui en dia, no? Tal com està el món, i tenim les guerres per aquí i per allà, tota aquesta toxicitat lligada al negoci de les armes, veritat. He volgut fer una història d'amor també amb el públic, amb els espectadors, les espectadores, per no fer una obra egoista, només del punt de vista del director i de l'equip o de l'Hilari, i hem buscat crítiques externes des de l'any finals del 2021, que vam fer la primera estrena al poble del protagonista, que és Camarles, Delta de l'Ebre, que hem rebut crítiques sobre la pel·lícula. El primer tall era de 115 minuts, era un llargmetratge d'aquells per estar-s'hi una bona estona, i em vaig esplaiar com a director a ficar tot allò que a mi em reportava satisfacció i tenia ganes de mostrar al públic. Han passat durant 2022-23 per 30 municipis, des de Perpinyà fins a València, des de Lleida fins a Palma. Estem parlant de Montblanc, estem parlant del Festival Meu Imatge de Reus, Tarragona, que l'Ajuntament de Tarragona hi participa en la producció, estem parlant de Cambrils, estem parlant de Vilafranca, molts de llocs, pobles petits, de tota Catalunya, Sant Feliu de Guíxols, Girona. I hem rebut tot un retorn del públic cap a la pel·lícula que ha fet que li hem donat molta feina al muntador, que és molt amic del director. Per no dir que és la mateixa persona. Exacte. I dins aquest món friqui de la creació cinematogràfica, l'any 2024 ens trobem, on tot ho hem de fer quasi que entre nosaltres, entre la gent dels equips, i hem de treballar en equips molt reduïts, en col·legues i tal. Hem acabat tallant una pel·li definitiva que té 86 minuts, que és la que ha voltat pel món a festivals, ha estat a Argentina, ha estat a Venezuela, a Los Angeles, a Montreal, a Amsterdam, ara a Londres. I a TAC12. I gràcies a la benentesa de les televisions locals, com TAC12 o Canal 3 de l'Ebre, que entenen que el cine descentralitzat, el que es fa al país, no el que es fa a les grans metròpolis, s'ha de recolzar, s'ha de donar suport, vam poder vendre els drets d'antena abans o durant el procés de rodatge del documental, de la pel·lícula documental, i mira, este dissabte la tindreu quasi bé en exclusiva per TAC12, abans de TV3, Cuidao, aquí, home. Molt bé, no? És que realment la feina que es fa des de les televisions locals per donar veu a creadors com tu realment és clau. Realment, Joan, és també pujar el llistó com t'ho diria jo, per trobar l'empatia amb els espectadors,
hem d'anar més enllà, no? I més enllà vol dir sortir al carrer no només fer notícies periodístiques, que està molt bé, sinó parlar de sentiments, no? I és la nostra feina, els cineastes treballem amb emocions i, bueno, poder explicar la història, per exemple, de la repressió a la província de Tarragona, que va significar Pilats, que va significar el camp de l'Oliva, que va significar tots els afusellaments que va haver després de la guerra, com Hilari descobreix per què el seu avi i la seva àvia mai van poder tornar al seu poble. Crec que és molt interessant. A més, totes aquestes veus que surten del passat, que formen part de l'arxiu de... Ja porto 20 i tants anys treballant documental i memòria històrica. Tenim gent que ve al present com Leandre Saún, fundador del PSUC a la província de Tarragona, com Subirats Pinyana, fundador del PSC o PSOE, també a la província de Tarragona. Tota una sèrie de persones que van estar tancades i condemnades a mort aquí a Tarragona. Doncs escolta, Mario, estarem molt atents, enganxats al televisor aquest dissabte per gaudir d'aquest espill i també molt pendents de les teves novetats a nivell cinematogràfic, que crec que ja estàs treballant amb altres projectes documentals. Sí, ara estem treballant altres projectes, però és important dir que continuem la distribució de l'espill perquè parla d'un moment present molt important, que és l'encaix dels nacionalismes o dels pobles dins aquest estat que massa vegades s'ha girat d'esquena a la identitat de cada un dels racons de la península ibèrica. És important, presentem a Madrid dintre de poc, la pel·lícula parla en català, parla sobre autodeterminació, parla sobre republicanisme i sobretot parla sobre llibertat. És el retorn d'un fill d'un net d'exiliats a la Catalunya convulsa post-sentències. I crec que és interessant per tots els espectadors i espectadores fer un balanç del que hem viscut. Nosaltres ho hem fet a través de la pel·lícula, us ho proposem amb molta humilitat i creiem que l'espill és una eina per trobar l'amor, que és el que busca l'Hilari dins la pel·lícula. Doncs a veure si trobem aquest amor dissabte a TAC12, no us ho perdeu a la nit, aquest espill. Amb banda sonora, perdona, Joan, banda sonora original de Los Sirgadors, que són un grup del Delta de l'Ebre, de country rock i jota blues. En el qual tu també estàs involucrat, Diem que sí, faig una mica de... L'Ombra Orquestra, el Mario. Sí, ajuntarem amb la pel·lícula, fem un acústic en directe. Ostres. I presentem la pel·lícula amb unes poesies i ja sé que TAC12 està recolzada per molts ajuntaments que estimen la cultura i jo crec que seria interessant també dir que la gent de la cultura vivim precisament d'apropar-nos al poble. O sigui, ens encantaria vindre als vostres pobles i presentar-vos la pel·lícula i tocar-vos unes cançons. Doncs aquí queda aquesta petició.